estem fent feina com vosaltres feu, nosaltres fem també a través d'alguna associació, costa una mica. Està molt bé. Com que soc de Calella, suposo que em passa una cosa curiosa, que trobo que la de Calella és la més maca de totes. I no és, és cert, en un aspecte, mira, tenim una sorra, que és molt important la sorra, que és d'una mida que no és allò tan fi del pastor d'aquí a Calella, que és que de seguida hi ha fons. No has de caminar 40 quilòmetres per cada any, i aquí de seguida pots nedar, és molt interessant. Aquí sí que també és una platja oberta, això vol dir que l'aigua és neta. Justament diumenge, jo faig també posseig, vam fer una neteja del fons, justament en aquesta zona d'aquí, i vam treure molt poca brumació. Et diria que el més que trobes al fons, tret els vidres que no els toques, perquè el vidre evidentment el deixem, si hi ha rajoles també, plàstics en trobes molt pocs i en trobes plens. Els pescadors que trenquen el fil quan van a pescar i el plom queda evidentment al fons. Però coses greus, greus no n'hem trobat. Hi ha algun cotxe per allà al fons d'una riuada que va haver-hi uns quants anys. Sí. Mira, el turisme de Calella ha evolucionat per bé durant els últims anys, perquè també hem fet unes moltes de perquè doncs, vingués un tipus de turisme que valora el lloc on va, que no venia només abans venir pel sol, la platja i la festa de l'any. Ara, en principi, tenim un tipus de turisme força diferent. Estem treballant molt en el turisme familiar i el turisme esportiu, i evidentment són perfils que respecten el lloc on estan. Entre altres coses, perquè l'endemà hi tornen i volen trobar en condicions. Penso que sí. Aquesta d'aquí és la platja de Garbí, que de fet són quals, que se separa la riera només, i llavors tens les cales que hi ha les roques. A Tiriacà, doncs, allà tens un altre producte. Allà pots anar tranquil·lament, hi ha roques, no hi ha el risc de ficar amb una roca. I de fet, és el que t'he dit, que és una aigua molt neta. Important de veure el que és el cas d'aquí.